Quedam a les Pitiuses perquè Formentera està incomunicada des de les 6 de l'hora baixa quan han sortit els darrers vaixells. Les companyies han suspès tots els enllaços pel mal temps. Les Pitiuses estan en avís taronja amb ones que poden arribar als 4 metres. D'altra banda, continuen les tasques per remolcar el vaixell de Baleària Regina Bàltica, que ha patit un incendi als motors a prop de la costa eivissenca avui de matí. L'embarcació encara es troba a 7 milles d'Eivissa. Tot i que en principi estava previst que el salvament marítim la transportés a València, la companyia Baleària finalment ha decidit intentar engegar els motors no afectats i contractar una empresa per remolcar el vaixell.